El dia 26 de juny vam presentar una proposta a la ciutadania. Crear una plataforma ciutadana on ens ajuntem persones, moviments socials i forces polítiques que coincidim en que un canvi és urgent, necessari i, a més, possible. Volem arribar a l'Ajuntament de Barcelona, impulsar una revolta democràtica i plantar cara als poders fàctics que governen a l'ombra. Volem que la ciutadania recuperi el govern de la ciutat. Ens vam proposar recollir 30.000 signatures que recolzessin la proposta. Les hem aconseguit un mes abans del previst i encara en continuem rebent. Ens vam proposar fer xerrades als barris perquè no entenem una altra manera de guanyar la ciutat que no siguin les veïnes i els veïns que hi viuen. N'hem fet a 13 barris i encara en continuem fent. El procés de validació ha conclòs. Ha arribat el moment de passar de la proposta a l'acció. Ha arribat el moment d'acabar amb el règim de l'Això ara no toca. Ara sí que toca. Consensuar un codi ètic, replantejar el model de ciutat que volem, mecanismes de participació i transparència, defensar els drets bàsics i donar prioritat a polítiques socials. Ara sí que toca. Aquest dimarts, 16 de setembre, a Cotxeres de Sants, farem un acte on explicarem la segona fase de Guanyem Barcelona i com col·laborar amb el projecte. Ara toca guanyar. Guanyem la democràcia. Guanyem Barcelona.